Bon dia, bona hora i benvinguts a un altre vídeo de muntanya. En aquest cas el que farem és aprofundir una miqueta més en la part de com no morir de fred a la muntanya o, dit de manera friki, termodinàmica de muntanya, no? Com funciona la calor, com funciona l'aïllament, què ens aïlla, com passar menys fred i aquestes cosetes, aquests conceptes una mica més en profunditat. I per això, per explicar-ho, farem servir el sistema de dormir per explicar quina aportació està fent cada element a la nostra calor, diguem-ho així. Molt bé, doncs abans de res, termodinàmica. No ens hi ficarem moltíssim, però sí que hem de saber uns 4 conceptes que subconscientment ja sabeu i heu comprovat a la vostra vida, que és que, segons les lleis de la termodinàmica, un sistema tendeix a l'equilibri. Què vol dir? Que si jo tinc un cos fred i un cos calent, si els poso en contacte d'alguna manera, acabaran els dos a la mateixa temperatura perquè s'hauran com autoequilibrat entre ells. Per això, si poso un cafè mig calent i li foto un gel, el gel es anirà fonent i el cafè es anirà refredant. Aquest és una mica el concepte de l'equilibri. I el que passa és que la calor va cap al cos més fred, diguéssim. No és que el fred entri en el cos calent, per així dir-ho, sinó al revés. La direcció és de lo calent a lo fred. Dit això, llavors, com hi ha aquest intercanvi de calor? Doncs hi ha 3 maneres. Hi ha la convecció, la conducció i la radiació. Fent-ho molt ràpid. La conducció és amb el contacte. Llavors, si jo m'estiro en el terra i el terra està més fred que jo, hi haurà una transmissió de la meva calor cap al terra i jo això ho percebré com a fred. Si estigués a la mateixa temperatura, no percebria ni fred ni calor, i si el terra estigués més calent que jo, imagineu-vos que estic a una zona desèrtica, a ple estiu, i és terra així que està com a 40 graus o 40 i pico graus perquè li està donant el sol, jo notaria que m'estic sobrecalentant perquè això. Llavors, això seria per temes de conducció. Convecció seria per al tema de que l'aire al meu voltant em faci un intercanvi com d'un aire o un fluid, perquè el que està al meu voltant, diguéssim, em pot restar o donar calor. Com veuríem això? Doncs, per exemple, l'exemple més clar seria a l'estiu ens fiquem un ventilador, aquest ventilador no ens està tocant, o no és només amb el moviment de l'aire, aquest moviment de l'aire el que fa és que s'emporti les nostres cus, la nostra calor se'n va. Això seria per convecció, així simplificant-ho molt. I després hi hauria la radiació. La radiació seria aquella calor que sentim com a la cara, a la pell i tal, amb un foc al davant, o amb la llum del sol directe. Allò seria la calor per radiació, l'intercanvi de calor per radiació. Llavors, dit això, en el que ens ocupa ara mateix, company, passa'm la màrfega d'espuma. Super. Com impedeixo jo que les meves cus, la meva calor, se'n vagi cap al terra? Doncs amb una màrfega que fa d'aïllant. Llavors, això el que està fent és bloquejant l'intercanvi de calor per conducció de mi cap al terra. Per tant, ara jo, que m'estiro aquí, noto que estic menys fred que quan estava sense la màrfega, perquè això està impedint, lleugerament, diguéssim, que la meva calor se'n vagi cap avall. I en quina intensitat m'està impedint que la meva calor se'n vagi cap al terra? Doncs això té un valor que es pot mesurar, i això és el que li diuen el valor R. Si ja sabeu d'aquestes coses de muntanya, heu vist que les màrfegues tenen un valor R. Normalment les màrfegues d'espuma tenen un valor R de 1, 1,5 o alguna cosa així. Normalment ho podeu trobar a la fitxa tècnica del producte, però com millor aïllament ens proporcionin, com més resistència a la conducció tèrmica ens donin, més gran serà aquest número. Per tant, mira, compi, em pots passar l'altra, la groga. Si aquesta té com un 1, 1,5, aquesta té, i ho podeu veure aquí, pots apropar-te, un 5,4, R-value, valor R. Aquest és el valor com de resistència tèrmica. Llavors, si estem acampant a l'estiu, volem anar ultralight i tal, amb això ens va bé. Però si hem d'acampar a l'hivern, o fer un bivac o el que sigui, o plantar una tenda, faríem servir més alguna com això. Què és això? És una màrfega inflable, aquesta és més aviat cara, són al voltant d'uns 100 euros, n'hi ha de més barates, però aquesta òbviament té un valor R molt gran. Llavors,
jo la posaria aquí, i ara la inflaré, però abans de dir-vos-ho, no? El que faria això és sumar-se, aquest valor 1,5 se sumaria a aquest valor de 5,4 que té aquesta màrfaga. Llavors, amb això jo estic sumant resistències i encara menys calor se m'escaparia per anar cap al terra. La inflo i seguim comentant. Molt bé, doncs ja la tenim inflada. Llavors, ara tenim un sistema super càlid perquè tenim un aïllant d'espuma que, per cert, dius, home, amb 5,4 ja va bé, no podria ficar això aquí? Home, sí, per poder sí, Què passa? Que això és inflable, ja ho hem dit, Això es podria punxar, i si això em costa doncs 100 euros, no vull que se'm punxi. Ja pagats per reparar i tal, però preferim evitar això, no? Llavors, ideal, com haureu començat, tots comencem per una d'espuma, doncs la conservem i la fiquem de base per l'altra, Ara mateix, aquí jo tinc un aïllament boníssim, Per tant, jo ara mateix no estic perdent gens de calor per aquesta part de contacte amb el terra, És a dir, seria la part de conducció. Jo no estic conduint calor al terra i, per tant, no m'estic refredant per la meva esquena, En això ja, check, Llavors, ara, òbviament, per molt càlid que sigui això, no dormiré així a pèl, Llavors, necessitaré un sac de dormir. Company, gràcies. Llavors, diguéssim que la part de l'esquena, diguem-ho així, la tenim coberta. Llavors, amb això, el que estem fent és cobrir la resta de parts. I diràs, home, però Patrick, amb això, realment, si et cobreix tot sencer, també t'està abrigant per l'esquena, perquè tens tot això d'aquí darrere. Sí i no. Què passa? Que quan jo, anem a provar-ho, quan jo m'estiro aquí, amb el meu pes, estaré aixafant la part de sota del sac de dormir. La part de sobre no, es queda com més mullideta. Què vol dir això? Que la part de sobre m'està fent servir, diguéssim que fa servir l'aire d'aïllant. Per què? Perquè es va quedant, l'aire que es queda atrapat a dins del sac, em fa d'aïllant, perquè l'aïllant, o sigui, no vull allargar-me moltíssim, però l'aire és el millor aïllant que hi ha. Per això, com més amples tenen les cambres d'aire les parets d'una casa, millor certificat energètic tindrà, perquè millor aïlla del fred i de la calor, millor evita l'intercanvi tèrmic. Per això un plomes abriga molt, perquè aquelles plomes fan com molt de bulto, cosa que atrapa molt de calor i fa que tinguem aquesta sensació de càlid. I llavors, aquesta part superior, els peus, els costats del sac de dormir, ara mateix estan fent feina, m'estan abrigant, però la part de sota, com l'estic xafant, ja no hi ha aire, aquesta part d'aquí sota, la meva part de sota les cames del cul, això està xafat i ja no m'està aïllant. Per tant, el que realment m'està aïllant per l'esquena és l'aïllant aquest, la màrfaga. Llavors, fins aquí una mica la part a nivell de tèrmica. Tingueu en compte això, que el millor aïllant és l'aire, per això, si jo tinc un sac boníssim, la part de sota realment l'estic llançant a la brossa una miqueta, per això ara hi ha una mica una tendència en el món del senderisme i d'això de fer com una espècie de sacs que per sota no tenen res, o són una teleta molt fina, i per sobre està tota la ploma bona. Perquè si tu tens un bon aïllant a sota, allò és el que tallarà per l'esquena. I a sobre, o sigui, i per treure't la resta de fred o conservar la teva calor, el que t'importa és la part de sobre i dels costats. Llavors, com a últim punt, passa'm el coixí. Aquí sí que ja és una cosa purament de comoditat. Quan arribeu a un cert punt que porteu tants anys fent senderisme i aquestes coses i acampada com les que porto jo, hi ha gent que porta molt més, però al principi comences volent ser super ultralight i tal. Però hi ha un punt que quan et lleves molts dies amb mal de coll, que et fa mandra caminar del mal de coll que tens perquè has dormit aquí directament o així, o el que fa la gent es fa una bossa amb la roba, però no és tan còmode, i acabes podent tenir una mica de mals de cervicals. I sobretot si dorms de costat. Si dorms de costat, la caiguda és molt més bèstia. Llavors necessites una mica d'alçada. Llavors aquí, ja fora de la part tèrmica, una recomanació que òbviament és pes, sí, i és espai, sí. Però si això no t'importa i si és una sortida en la que et pots permetre portar una mica de pes, pots portar
un coixí, val? Aquest seria el més compacte, val? Això no ocupa gens i no pesa gens tampoc, val? Però aquest és, òbviament, ja heu vist, és com de viscoelàstica i ocupa bastant. Llavors, jo tinc les cervicals una mica així tocades i prefereixo anar ben còmode. Llavors el que faig és agafar aquest primer. Vale, ja tenim inflat. Aquest el que faria és de gruix. També, de pas, també m'estava fent d'aïllant, perquè té aquí l'aire. Llavors fico aquest que li dona l'extra de comoditat. I amb això puc dormir fins i tot de costat i amb aquesta màrfega, que és bastant gruixuda, amb això dorms de luxe. Aquí em podria fer ara una migdiada espectacular i, òbviament, quedar-me aquí i anar-me a dormir. Si dormiu, diguéssim, cap per amunt, potser amunt ja feu, perquè amb això ja estàs bé. Val? Per tant, si voleu portar poc pes i de més, amb aquest ja ho teniu bastant solucionat i fins i tot per a l'extra de gruix podríeu agafar un jersei, una jaqueta xafada i ja us serviria. Vale? Fins aquí aquesta petita masterclass de tèrmica, de com no morir de fred a la muntanya i una mica el sistema també de dormir. Màrfega, els valors de R, de resistència de l'intercanvi tèrmic, sacs de dormir i fins i tot coixins, val? Així que res més, ens veiem al proper vídeo i si us interessa aquest contingut us podeu subscriure i agafar, seguir veient vídeos dels que us recomani per aquí a YouTube. Adéu-siau!